No hablen de consenso de país, porque ni somos país, somos una región de España, ni hay consenso. Ustedes son liberticidas y se niegan a entender que a casa nostra, que a Catalunya tenim dues llengües, l'espanyol y el català. Y se niegan a reconocer que el español es la común de toda España, la mayoritaria en Cataluña y un privilegio que hablan 600 millones de personas en 20 países que la tienen como lengua oficial. Senyor Albiach, jo no sé què problemes tenies personals, jo a català parlava a casa, però per cohesionar també servia l'espanyol. De fet, a mi a la Salle em van deixar escolaritzar-me en castellà precisament perquè a casa parlava en català. Perquè l'espanyol també cohesiona, no solo cohesiona el català. Ustedes les han metido que solo se puede cohesionar a la población con una sola lengua y se puede cohesionar con la libertad, con las dos lenguas, con la riqueza y con el amor a lo común que és la llengua espanyola. Tant els hi costa entendre que és bo pels estudiants de Catalunya que l'espanyol estigui present a les aules. Tant els hi costa entendre aquesta realitat. Pels que tenen l'espanyol com a llengua pròpia, aprendre a llegir i escriure amb la seva pròpia llengua. Tant els hi costa entendre. O pels que parlen només català a casa, que és bo que aprenguin a parlar bé l'espanyol. Tant els hi costa entendre. Són vostès tan sectaris. I qué pena el PSC y Podemos, haciendo el juego a los separatistas una vez más. Qué pena de traición a los catalanes que les votan, que hablan español en sus casas y que quieren ejercer con libertad. ¿Con qué lengua quieren que estudien sus hijos en la escuela? ¿Con las dos? ¿Con una? Y, por supuesto, garantizar que lo puedan hacer en la común. Miren, ni el PSOE ni el PP, cuando han gobernado con sendas mayorías absolutas reiteradamente, han garantitzat que l'espanyol es pugui estudiar a tota Espanya, a tot el territori nacional. Però els donaré una bona notícia. Más pronto que tarde, més aviat que tard, Vox gobernará España. Vox gobernará España y garantizará que el español se pueda estudiar en todo el territorio nacional, també a casa nostra, a Catalunya. Moltes gràcies. Els patis de les escoles catalanes, la quitxalla parli castellà, alegrement, és un genocidi, no d'Ucraïna, no, el nostre.